del pagament de 24.000 euros pel que fa a TV Olot. Bé, en aquest cas nosaltres, si bé en aquell moment es va aprovar per Junta de Govern local i poca cosa hi podem fer, sí que voldríem demanar, d'una banda, bueno, expressar públicament el nostre desacord, en dir que a nosaltres ens sembla que aquests diners, com que són uns diners per acabar d'ajudar doncs, a TV Olot pel que fa al lloguer, ens sembla que TV Olot, més enllà dels diners que l'Ajuntament ja els hi don, que són 63.000 euros per programes i 12.000 per publicitat, i que és la manera que té l'Ajuntament de col·laborar amb TV Olot, la resta és una televisió privada, i ens sembla que, per més que faci una funció pública, però com tants privats hi ha que acaben fent funcions públiques, ens sembla que l'Ajuntament no hauria de pagar un lloguer a un privat, perquè hi ha hagut uns problemes doncs, de nivell de gestió, i per tant ens sembla que això no ho ha d'assumir l'Ajuntament. En aquest sentit, també critiquem que en el conveni que han aprovat doncs, continuïn mantenint els gestors i la direcció que ha portat doncs, aquest forat, i per tant doncs, ens sembla que no estem gens d'acord amb que es pagui lloguer a una entitat, a un ens privat, i tenint en compte que la part pública que aquest ens privat cobreix doncs ja la paguem amb altres partides. L'Ajuntament d'Olot té una participació molt minoritària a dintre el que és Olot Televisió. La participació majoritària, però amb molta diferència, d'un 90% és de socis privats que repetidament han anat perdent tot el que hi han posat. Tot el que hi han posat, i per tant, si l'iniciativa privada està disposada a anar-hi aportant diners, fins i tot a fons perdut, per dir-ho així, perquè s'acaben perdent, doncs jo crec que les institucions tenen l'obligació de fer costat en aquests privats, i és en aquest sentit que intentem doncs, trobar una solució. No estic d'acord amb que l'Ajuntament d'Olot dongui cap mena de diners a Olot Televisió, sinó que l'única cosa que fa és comprar, com fem amb tots els altres mitjans, publicitat, comprar programes, comprar determinades activitats que ens semblen lògiques, que ens semblen d'interès i que d'alguna manera nosaltres proposem i en el que portem un control estricte de que després tot això s'hagi fet així. No donem uns diners a fons perdut, sinó que el conveni, a part d'això que en aquests moments destinem en el lloguer, doncs és una contraprestació, no és donar res a fons perdut, sinó que és una contraprestació. Tercera cosa, a Ràdio Olot de tota la vida doncs els hi hem facilitat un local. I jo crec que aquí, que a més està acotat en el temps, que a més està absolutament, no és una cosa indefinida, sinó que intentem que estigui absolutament marcat i que per tant sigui una decisió del que sigui l'equip de govern qui continuï pensant si vol que Olot Televisió continuï tirant endavant o vol tancar Olot Televisió, perquè aquesta era la situació en la que ens vam trobar, doncs pot prendre la decisió que li sembli més adient. Jo crec que aquesta era una posició o una postura de dir donem suport a qui aportarà una quantitat més que o sigui, bueno, ja saben, de 180.000 euros que aportaran una quantitat de 180.000 euros, doncs fer costat en aquestes persones amb un lloguer, col·laborant amb un lloguer que crec que no és una cosa desaforada. Ja li dic que tenen l'exemple de Ràdio Olot i Can Trinxeria, que defenso que així ha de ser, que crec que això és el just, i per tant l'única cosa que hem fet ha estat davant d'una situació que es plantejava, on al final era el tancament de la televisió i on repetidament això va estar sobre la taula, intentar posar-hi doncs, el que bonament pot o el que bonament es va poder des d'aquí a l'Ajuntament. No és veritat que la direcció sigui la mateixa, no és veritat que els gestors siguin els mateixos, jo crec que els hi han explicat claríssimament, no és veritat que siguin els mateixos ni la responsabilitat, ni la direcció, ni la gestió, sinó que són persones diferents i el responsable, el màxim responsable, el que juga una part molt important d'aquests diners que hem parlat i que els aportarà, doncs és una persona que fins ara no estava ni tan sols vinculada amb la televisió. És un canvi, sí que és veritat que ell ha decidit que el personal que hi havia, i jo li agraeixo personalment que hagi fet això, doncs que el mantindrà, que els regularitzarà la seva situació laboral, i que jo penso que això també és un bé, per tota la gent que acaba treballant a la televisió.
si d'aquí 6 mesos veiem que la televisió continua siguent, perquè això sí que va ser una condició que jo vaig posar sobre la taula i he expressat, i en les, suposo que deu constar les actes de la televisió, que com que és una empresa privada, doncs, quan fa, doncs fa les actes, que si la televisió continuava sent un negoci on ruïnós, on no es podia aguantar, en qualsevol moment nosaltres deixaríem de col·laborar tant en el que és la compra de programes de publicitat com és amb aquest lloguer. Això, doncs, hi ha una persona diferent de la que hi havia fins ara, que és la responsable de portar tot el tema de la comptabilitat. Jo crec que ha canviat absolutament el que és el model de gestió, i crec que hi ha moltíssima gent, moltíssims particulars, moltíssimes empreses que han acceptat perdre tot el que havien pogut posar-hi allà i regalar les seves accions o vendre-les per un euro. Per tant, hi ha hagut un sacrifici de bastantes persones, i crec que en aquest cas l'Ajuntament i el Consell Comarcal, perquè també està així, i els diversos ajuntaments de la comarca, perquè vaig entendre en el Consell d'Alcaldes que tots els ajuntaments estaven d'acord en també fer una aportació, doncs féssim aquest esforç per intentar fer viable que la televisió continuï fent, o que per mi és claríssimament un servei públic de cohesió entre tota la comarca, un servei de difusió, i jo demano que aquest vot de confiança que el nou màxim accionista de la televisió demana, i va demanar al Consell d'Alcaldes, i ha demanat, doncs, els reunions que hem fet, que li fem confiança, que el deixem treballar un temps, que té, que demostra una experiència amb empreses del sector que ell està gestionant, que és capaç d'en sortir-se'n, i tant de bons en sortim. I, en fi, crec que és valder anar parlant d'això, però jo crec que la televisió serveix per fer conèixer a tots els ciutadans moltíssima la informació municipal, i que per tant no és convenient que desapareixi la televisió, com no és convenient que hagués desaparegut en el seu moment Ràdio Lot, on també varen fer un esforç perquè les coses anessin bé, com en el moment en què va, doncs, aparèixer o va tenir alguna dificultat la comarca o així, que des de l'administració siguessin capaços d'estar al seu costat. No amb diners a fons perduts, sinó sota conceptes determinats. Si el problema és que el concepte és lloguer, no hi ha cap problema a canviar el concepte. Es tracta de col·laborar d'una forma, jo crec, més o menys equitativa amb el que els privats estan disposats a posar-hi. Em semblava bé que des d'aquest ajuntament es donés suport a l'empresa que porta la televisió. És veritat, i penso que també s'ha de dir, que l'Ajuntament i aquest consistori ha estat, entenc que, generós amb TV Olot, per la seva història. És veritat que també tenim un petit déjà vu, que vull dir que això ja ho hem viscut per segona vegada. Nosaltres entenem que aquesta puja del 25% de les aportacions potser no les haguéssim fet, perquè ens semblava que l'import ja era suficient. Nosaltres agafem una miqueta el que ha dit vostè d'estar-hi a sobre, perquè si ens torna a passar, llavors, diguéssim, serà culpa nostra. No explicaré el refrany. I sobretot aquesta idea d'estar a sobre per la responsabilitat que tenim amb tots aquests anys haver donat, d'una manera entenem que ben fet, que entenem la funció que pot fer una televisió local en una ciutat com Olot, i que també la valorem com a important, però em sembla que aquest sobreesforç ara mateix nosaltres no l'haguéssim fet, però entenem això sobretot d'estar-hi sobre, perquè ens tornem a trobar a parlar d'això d'aquí un temps d'ens curt, i que aquest seguiment, només pel seu fet de portar-hi aquesta quantitat que és important de diners, doncs es pugui fer també des de la Junta. O ens impliquem o la televisió tanca, i llavors ho sent la meva decisió, perquè és una decisió molt personal meva, és de dir, i del que me'n responsabilitzo absolutament, és dir, no, jo no vull que tanqui la televisió, i és entrar en la negociació amb els propietaris que tenien ja una decisió judicial per desnonar la televisió i perquè hagués de tancar, i per tant, de moment... Dic que nosaltres hem estat bastant crítics sobre el funcionament de la televisió fins al dia d'avui. Dir també per això que després de l'explicació que la nova direcció ens va fer en una reunió on érem tots presents, almenys per part nostra, hem decidit donar-los un vot de confiança. Un vot de confiança que es limita en tot cas a un any, per tant aquest increment que esmentava el company d'Esquerra, tot i ser important en percentatge,
no és una quantitat excessivament elevada, i en tot cas veure en aquest període un any com evoluciona i veure si acaba podent ser possible que el sector privat, com és normalment raonable, sigui el que sostingui la televisió, si és que el mercat o la gent decideix que vol continuar tenint una televisió. I en tot cas estarem això, una mica amatents, tenir reunions de seguiment per veure com evoluciona i si el que ells han plantejat i s'han compromès es compleix o no. Manifestar la nostra opinió. En tot cas, sí que en tant com a regidors de la ciutat hem de vetllar pels diners públics i per tant aquesta partida de 87.000 euros que cedim per compensacions i per altres qüestions a la televisió, anualment l'Ajuntament d'Olot pensem que és una quantitat alta, com deia el regidor d'Esquerra Republicana, que estem d'acord amb el seu relat. Però agraïm en aquest cas el pla d'habilitat que ens va presentar la nova empresa, agraïm el projecte de la nova empresa que ens expliqués el nou projecte de la nova empresa, que vol fer una televisió molt més pensada en el territori, molt més pensada en els ciutadans, molt més pensada en la ciutat i la comarca, i per tant també donem un vot de confiança, com deia el company de l'Olot en Comú, en aquest sentit, a la nova direcció, perquè a veure si amb aquest nou projecte de televisió per la ciutat i per la comarca, més directe, més personal, més pensada en els ciutadans, doncs la televisió pot tirar endavant i pot continuar sent un servei per aquesta ciutat i comarca. Sí que no es mantenen els mateixos dos càrrecs, però sí les persones. Bé, nosaltres ens semblava que vam participar a la reunió, per tant ja estem al cas d'aquest nou equip directiu. I per tant, també és veritat que, com diu l'alcalde, hi haurà un major control de la gestió i que estaran a sobre i que tal com demanen la resta de grups, doncs això és molt important. Tot i això no treu que a nosaltres ens hagués semblat important haver fet, per exemple, una auditoria per veure realment doncs, on és realment una cosa és la projecció de futur i l'altra és què ha passat, què hem fet i per què la cosa ha anat com ha anat.